El projecte Basquetbol, un programa europeu en el que ha participat l'Escola La Farga de Salt, la Universitat de Girona i el Club Bàsquet Salt, conclou aquest curs, amb la visita d'alumnes grecs i lituans al municipi de la comarca del Gironès, després de que els estudiants de l'Escola La Farga haguessin viatjat els darrers anys a Lituània i Grècia per competir en aquest torneig europeu. La idea és poder que el bàsquet sigui un motor de coneixement, és a dir, que els nens i nenes de l'Escola La Farga juguin a bàsquet, hi ha 10 nens i 10 nenes de l'Escola La Farga que juguen a bàsquet amb el Club Bàsquet Salt, però que a més també fan unes altres extraescolars. El bàsquet ha entrat dins l'escola com un element transversal dins el currículum per aprendre educació física per descomptat, però també per aprendre altres matèries, com poden ser matemàtiques, anglès. En un projecte on el bàsquet és el motor de compartir valors, cultures i noves llengües, han sigut 3 anys de noves experiències, tant per a alumnes com professors. Tot i que el programa acabi aquest curs, no es descarta seguir amb aquesta iniciativa, ja sigui a través del bàsquet o altres esports. Nosaltres des de l'escola el que ens ha portat molt a aquest projecte ha sigut poder treballar aquestes habilitats fora del seu context social i habitual, no? amb alumnes, nens i nenes d'Europa o d'altres clubs de Girona, i tot el tema de l'empatia, del treball en equip, del companyerisme, ens ha servit moltíssim. I poder, a més, a part de treballar a futbol, no? o altres esports que són més habituals, poder introduir el bàsquet per poder treballar totes aquestes habilitats. Amb el tancament de basquetbol, els alumnes de l'Escola La Farga de Salt s'enduen molt més que una experiència esportiva, fent nous amics i creant un vincle amb altres països que de ben segur no oblidaran mai.